L'atur ha pujat per 5è mes consecutiu durant el novembre al Pla de l'Estany. Ho ha fet en un 1,79%, que és un percentatge bastant inferior del mateix període de l'any passat, però que situa el nombre de persones sense feina en les 1.082, el més alt de tot aquest 2019. Curiosament, és exactament el mateix número de persones aturades que hi havia ara fa just un any. La desocupació ha crescut especialment entre les dones i colpejant especialment el sector serveis, on hi ha 25 persones més sense feina que l'octubre, el que suposa un 3,5% més. També presenten números vermells l'agricultura, on es passa de 43 a 50 aturats. En canvi, tant a la indústria com a la construcció, l'atur es redueix en més d'un 4%. Per edats, tendències contraposades, amb reducció important de la desocupació tant a la franja de joves de 25 a 29 anys, on baixa un 8,9%, com a la de persones de 40 a 44 anys, on cau un 6,7%. A l'altre costat de la balança trobem una pujada del 9,3% de l'atur a la franja de 35 a 39 anys i d'un 7,3% a la de 45 a 49 anys. Per a municipis, la situació és, si més no, curiosa. Només 2 dels 11 municipis de la comarca tenen pitjors números d'atur que l'octubre, però el fet que un d'ells sigui la capital condiciona totes les dades. Així, Banyoles presenta un increment de persones sense feina pràcticament del 4%, passant de 729 a 758. Crespià és l'altre poble on creix l'atur, passant de 8 a 10 persones sense feina. Pel que fa a la resta, Fontcoberta, Palol de Revardit, Sant Miquel de Campmajor i Vilademuls calquen els resultats de l'octubre i la resta presenten una tendència a la baixa. Destaquen municipis importants com Porqueres, on es passa de 118 a 112 persones sense feina, o Cornellà del Terri, on la desocupació ha baixat més d'un 5%.